El prototip és un muntatge confegit a Stuttgart a partir d'un text de l'alemanya Søren Boima, però qui l'ha posat en escena és Josep Galindo. La parella protagonista d'un ecologisme militant es trasllada a Stuttgart perquè a ell li han ofert feina a l'empresa Mercedes per desenvolupar un cotxe no contaminant. Això genera un primer conflicte, sobretot perquè Stuttgart té el percentatge de cotxes per habitant més alt del país i no és fàcil circular-hi en bicicleta. SEAT ha estat un motor d'activitat industrial anàleg al de Mercedes a la ciutat alemanya i el fabricant és present a Tren de Rentat, la segona proposta que puja a escena després que bona part dels elements escenogràfics s'hagin recol·locat durant un breu descans. La SEAT és cornuda! El país entero se constipa, ja ho hem sentit massa cops. Els protagonistes són dues noies, una de les quals ex-treballadora de la SEAT, que munten un tren de rentat en una macrourbanització a mig construir després de l'esclat de la bombolla immobiliària. El text és de Marc Rosic i els intèrprets catalans, però qui ha dirigit l'escena és Annette Pullen. Curiosament, el ritme i el to de comèdia no decauen, sinó que fins i tot s'amplifiquen, en part gràcies a personatges fanàtics del túning. Tú le pones la cara a tu coche. Tu coche tiene tu cara. Tu coche tiene tu jeta y no al contrario. Tú llevas el volante forrado de peluche negro. La peça alemanya és molt més minimalista i amb una ironia més fina. La meva és un punt més llatina, amb un humor de traç gruixut. Benvingudes siguin experiències tan fructíferes com aquesta de persones, cotxes i gasolina que parlen de coses tan properes amb ironia, sigui fina o de traç gruixut.